és indispensable, important i marca una mica el caràcter de com ha de ser una persona que és capaç de dirigir una pel·lícula amb tot el que comporta. El que coneix sènior, que és el senyor Antoni Fontcuberta, va fer estudis de monitor de risoteràpia i animació, de ioga dels riures, risoteràpia integrativa, màster en dinamització de grups de creixement personal i professional i coses similars. I també enguany li hem donat també un toc especial perquè, com sabeu, celebrem aquest any 2020, el dediquem a la figura de Lluís Espinal, del jesuïta que fou assassinat ara fa 40 anys a Bolívia i que va néixer a Sant Petrós. M'agradaria animar sobretot a tots els joves del poble a que segueixin la seva curiositat, aquella veu que et diu potser és per aquí, perquè no hi ha res més meravellós que deixar-se ser un mateix i quan això passa, la resta ve sol. Jo actualment em trobo vivint a Barcelona, però casa meva sempre serà aquí. Diuen que les arrels són el refugi de la vida, per això suposo que enlloc torno com a casa. I tornar aquí em serveix per agafar forces i marxar més forta, cada vegada. Sense anar més lluny, m'agradaria agrair un cop més a l'Ajuntament la confiança que ha depositat en mi i per donar suport a la meva carrera i desitjar-vos una molt bona festa major a tots i a totes. Moltes gràcies per venir. Em sento molt orgullós de rebre aquesta invitació, de ser pregoner de la Festa Major d'Hivern 2020 del nostre poble. Portar el riure i encomanar-lo allà on anés. Aquesta és la meva missió de vida. Des d'aleshores, encara avui segueixo fent formació per ser cada dia millor persona i millor professional. Un dia sense riure!